Ferran! Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport avui dimarts i a partir d'ara, com cada setmana, els portarem cada dimarts tota la informació relacionada amb el bàsquet de la nostra comarca. Ja no sols amb el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, encara que tindrà un gran pes en la nostra programació, però també amb la resta d'equips que tindrem, dels que informarem setmana rere setmana, així, a Fem Esport. A més, i com sempre, també l'última hora de tota la resta d'esports que vagin donant-nos aquesta informació d'última hora i que portarem, com sempre, així, a Fem Esport. Avui anem a parlar d'aquesta victòria important del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, 68-70, front a l'ES Tontinyent, en una canxa en la que esta temporada encara no havia aconseguit vèncer ningú. Tots els partits els comptava com a victòries l'equip local, l'Ontinyent, i que per primera vegada caia derrotat en esta temporada, i era precisament front al Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia. També parlarem de la inclusió del Xeraco Bàsquet Club després de l'última victòria en la Copa que organitza la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana en categoria preferent. I portarem precisament d'aquesta última hora de la Unió Deportiva Oliva amb la reunió informativa que va tindre lloc ahir per la nit amb tots els pares, els entrenadors, els futbolistes de tota la cantera dels primers equips sobre la situació que està vivint l'equip olivenc al seu camp, al Morer. Així pues, amb tota informació, comença Fem Esport. Doncs com els havíem dit, comencem amb eixa victòria del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia front a l'ES Ontinyent, en un camp, en una canxa on no havia aconseguit vèncer completament ningú. Tots els partits els comptava per victòries l'equip local, l'Ontinyent, encara que cert és que tots els partits havien sigut front a rivals de la zona baixa de la taula classificatòria. Així i tot, tot eren victòries fins que ha arribat el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, que s'ha trobat, això és veritat, amb un rival que li ha posat les coses difícils, els d'Alejandro Mesa. Una victòria, com dèiem, 68-70, que no va començar a consolidar-se fins al tercer quart, al tercer període. Fins a aquest moment, l'equip ontinyentí anava davant en el lluminós. Un primer quart de 20-16 per als locals, seguit d'un segon quart que aconseguia també vèncer l'equip d'Ontinyent amb un 17-14. Fins així finalitzava eixa primera meitat del temps reglamentari per davant l'ES Ontinyent amb un 37-33. A partir d'ací, domini gandià, domini de l'Units pel Bàsquet Gandia, que finalitzava el tercer període amb un contundent 14-24, i és on se n'anava, s'escapava ja en el lluminós el conjunt dirigit per Alejandro Mesa, però en un últim període d'un 17-13 finalitzarà amb eixa victòria de 68-70, que consolida més encara el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia en la primera posició, que ja saben que dona accés directe a una fase d'ascens que evidentment encara no sabem on es disputarà, però que de segur la directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia sol·licitarà per a que es torni a jugar a Gandia. Això són coses del futur, però ara ens centrem en el present, com per exemple el que ens contava l'entrenador de l'Units pel Bàsquet Gandia sobre este partit, Alejandro Mesa. Partit complicat, resultat treballat, com ens diu el tècnic del Gandia. Enorme el trabajo que hemos hecho hoy para sacar un partido en una cancha en la que nadie había ganado. Sabíamos que nos iba a costar y así lo ha reflejado el marcador, un partido muy, muy reñido entre dos rivales que han hecho cosas muy bien durante los 40 minutos. Sé que es verdad que nosotros al principio nos ha costado mucho defender el tiro exterior de ellos en el primer cuarto y situaciones de bloqueo directo durante todo el partido, pero en cuanto lo hemos conseguido ajustar, hemos conseguido que bajaran sus porcentajes y sacar una ventaja que nos ha dado cierta tranquilidad en el último cuarto. Lo que pasa es que luego ellos han tenido un arreón, lo han igualado y al final el saber estar un poco o las situaciones de mantener un poco más la calma, hemos sido nosotros y nos hemos llevado el partido. Nada, ahora a pensar en el siguiente, que esta liga es muy, muy dura y muy exigente. Y evidentemente el jugador más destacado de este partido ha sido Javi Soler, que amb 27 punts,
11 rebots, 2 assistències, 4 recuperacions i 33 de valoració en este partit, es convertia en la gran estrella de l'encontre, el que li donava ales al primer Unix pel bàsquet en dia per aconseguir una victòria que és molt, molt important per a seguir, com dèiem, consolidat en eixa part alta de la taula classificatòria. Així, pues, sentim al jugador de l'Units pel Bàsquet Gandia, sentim a Javi Soler. Volvemos a Gandia con victoria en una cancha donde no había ganado ningún equipo, súper complicado, un partido súper competitivo, con un nivel muy alto a nivel defensivo y a nivel de acierto de tres. Han estado muy por encima en la primera parte, pero nosotros hemos conseguido remontar y remar, sobre todo en el tercer cuarto, que es nuestro punto fuerte, y nos hemos hecho con la victoria al final del partido con mucho, mucho carácter. Així, pues, amb esta victòria, 68-70 de l'Units pel Bàsquet Gandia afronta l'Ontinyent, el conjunt dirigit per Alejandro Mesa es consolida, com dèiem, en eixa primera plaça de la taula classificatòria, amb 13 victòries i tan sol una derrota, derrota que, recorden, es va viure a casa en les primeres jornades front al Cercomosa Molina Bàsquet. Precisament, este és el segon classificat en la taula, 2 victòries per baix del conjunt gandià, amb 11 victòries i 3 derrotes, seguit de la Salut Archena amb 10 victòries i 4 derrotes. Saben que els 2 primers classificats són els que lluitaran per estar en la fase d'ascens. El primer entrarà de forma automàtica, el segon classificat lluitarà, tindrà un partit amb el segon classificat del grup EA per saber quin serà l'equip que jugarà la fase d'ascens junt als primers equips dels 2 grups. Per cert, aquests 2 primers equips s'enfrontaran entre ells per saber quin va en la zona nord i quin va en la zona sud d'aquesta possible fase d'ascens que es disputarà, com sempre, al mes de maig pròxim, encara, com dèiem, no se sap en quina ubicació. Per tant, el primer Unix pel Bàsquet Gandia, líder en solitari, i el proper partit, este dissabte mateix, frontal Ilicitano, el club bàsquet Ilicitano, en casa, dissabte a les 7:30 de la vesprada, com sempre, en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, i un partit que també, com sempre, podran viure en directe per Telesafor, en HD i també per streaming en telesafor.com. També parlem del Xeraco Bàsquet Club, que este cap de setmana aconseguia, amb una victòria impressionant de 41-80 front a l'Algemesí, clavar-se de forma directa a la Copa de Categoria Preferent, una copa a la que sols acudeixen els que queden primers classificats en les seues respectives competicions. I així ho ha fet el Xeraco Bàsquet Club, dirigit per un amic d'esta casa, per Pau Fuster, amb el que hem parlat avui. Sentim aquesta entrevista. Parlem ja amb Pau Fuster, entrenador del Xeraco Bàsquet Club, que acaba de classificar-se a la Copa de la Categoria Preferent. En primer lloc, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc, i moltes gràcies per convidar-nos al Xeraco Bàsquet, a aquest programa. Bueno, conta'ns, en primer lloc, la classificació ve per la victòria impressionant front a l'Algemesí. Com va ser aquest partit? Fes-me una xicoteta crònica del partit. Bé, van començar molt intensos, que portaven uns quants partits que no estaven començant al 100%. La setmana passada ja van començar bé i res, vam seguir en la mateixa línia tot el partit i el Xemesí, és cert que la segona part va baixar un poc els braços i ho vam aprofitar, però bé, l'inici va ser molt bo, vam estar molt concentrats, centrant-nos i parant bé els seus referents i aconseguint córrer i anotar canastes fàcils. 44-81, una diferència quasi de 40 punts front a l'Algemesí. Esta temporada està la cosa costant un poc més perquè els rivals són de major entitat que les últimes temporades després de l'ascens, però així i tot esteu aconseguint grandíssimes victòries i ser líders. M'imagino que, bueno, molt contents per la situació del club. Sí, a veure, ens classifiquem per tindre més de 100 punts de diferència respecte a l'Anna en quant al més menys, que els dos estem empatats amb una derrota. I això, aquest any tenim rivals més forts, més complicats, n'hi ha jugadors que han passat per Lliga EVA i tal en la competició, però estem jugant molt bé, seguint un equip molt sòlid en defensa i en atac. Tenim referents molt importants dins la categoria i estem aprofitant també
les nostres avantatges i saben llegir molt bé el joc. La fase final d'esta copa, o la copa en si, es juga el 25 i 26 de febrer en Gata de Gorgos. Allí estareu vosaltres front a els primers de cada grup de la categoria preferent. Bueno, en primer lloc m'imagino que l'objectiu és anar a guanyar esta copa. Sí, ja que ens hem classificat anem a per totes. Ara falta veure els rivals, quina dificultat tenen, i veure també quin nivell tenen la resta de grups respecte a nosaltres. Ja saben que ens enfrontem al Bàsquet Comenius, que també es va classificar l'última jornada gràcies a una derrota del Benicarló B i a un triple empat. Després el Campello, que venia la temporada passada d'autonòmica i va descendre i ha complit en el seu objectiu de classificar-se. I el Benetúser, que també ve de ja també va assegurar la seva classificació en la jornada anterior i que està fent una gran temporada. Dels tres que m'acabes de comentar, Convenius, Campello i Benetúser, no sé si hi ha algun dels tres que siga el rival a batre, el més complicat dels tres a priori. La veritat és que encara no sabem tampoc quines eliminatòries, es sol demà el calendari, ni res que ens tocarà, però en principi crec que estarà molt igualat i pot ser que siguin nosaltres els favorits. Mira, pues és una grandíssima notícia. Bueno, esteu aconseguint per ara ser líders, per això esteu clavats en esta copa de la categoria preferent. M'imagino que l'objectiu de la temporada és precisament el que esteu fent ara mateix. Una vegada ja consolidats i amb grans marcadors i amb grans victòries, l'objectiu és acabar primer i lluitar per l'ascens autonòmica. Sí, a veure, nosaltres a ser un recent ascendit, al principi pues, l'objectiu de mantindre'ns com la majoria d'equips que ascenen, però bé, bueno, sabíem que podríem estar per la part alta de la classificació i ara anar primers, doncs, si realment guanyes la copa preferent, quedant entre els quatre primers del teu grup ja ascendixes. Aleshores, una vegada guanyes la copa preferent, també a aquestes altures ho tindríem molt mal per no quedar entre els quatre primers. Més quan el quin classificat és el GMSI, que ja va ser una... Ara mateix li traiem quatre partits i una renta d'això de quasi 40 punts en el bàsquet averat. Aleshores, si guanyen la copa preferent, doncs estarem molt prou de l'ascens i si no, lluitar per quedar entre els dos primers que ascendixen, que el tercer classificat va el Picanya, bueno, està ahí lluitant prou en Gandia, que va quart, i jo crec que Gandia al final el passarà, i estan a dos partits més l'Averats. Per tant, tot completament de cara, esperem que sí, i continuarem informant del Xeraco, però aprofitant que el tenim així i que també vens a col·laborar a cada cap de setmana que juga el primer Unis pel Bàsquet Gandia a casa, amb nosaltres i a comentar els partits. Bueno, hem vist aquesta grandíssima victòria de l'últim partit a casa front a Lucentum, victòria inesperada per la diferència al Lluminós. La setmana passada, este cap de setmana passat, una victòria molt ajustada front a Ontinyent, un equip que encara no havia perdut a casa, cert és que encara no havia jugat tampoc contra ningú dels grandíssims rivals d'esta competició, i ara ve un Ilicitano que a priori se li hauria de guanyar, entre cometes, fàcil. Com veus ara mateixa la situació de l'Units pel Bàsquet en la Lliga? M'imagino que molt de cara per acabar primer, no?, a final de temporada. Ara mateixa molt de cara perquè li trau dos victòries al Molina, que va segon, i per a classificar-se li trau tres a Archena. Bé, encara li queden així descomplicades realment, perquè ha d'anar a Molina, ha d'anar a Archena, ha d'anar a un Múrcia contra Ucam, però assegurant els partits de casa jo crec que ho té. Tornarem a viure, per tant, una fase d'ascens, esperem, molt emocionant, en el que este any sí o sí ha d'aconseguir l'ascens, l'Unis pel Bàsquet.
Sí, sí, esperem que sí. A veure si això que classifica com a primer del grup E i té un rival més assequible, encara que sabem que no hi ha rivals assequibles en una fase d'ascens. I veurem on es celebra. No sé, suposo que ja aquest any ja no la donaran, però esperem que sí, o almenys que celebrar l'ascens de l'Unix pel bàsquet. Després, Pau Fuster, que hem utilitzat també que estàs aquí per a parlar de l'Unix pel bàsquet, però avui ve en qualitat sobretot d'entrenador del Xeraco Bàsquet Club. Moltíssimes gràcies, enhorabona pel que esteu aconseguint, que és molt important. Jo sé que la impremta de Pau Fuster ja està molt clavada en aquesta primera plantilla del Xeraco Bàsquet Club i a seguir amb els èxits que esteu tenint. Contra qui jugueu este proper cap de setmana? Juguem en Picassent. Pues toca una nova victòria, no?, front al Picassent. En casa ens va costar prou, la veritat. Va ser un partit que sempre anàvem per davant, però no aconseguíem despegar-nos en el marcador i al final ho van traure. Pues esperem que siga aquesta victòria. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per comptar amb nosaltres. Anem ja a l'última hora esportiva. Que pasa per Oliva, i és que la U de Oliva ahir tenia una reunió informativa amb pares, mares, futbolistes i tots els socis i abonats també del conjunt Blavet d'Oliva, anunciant quines són les últimes hores i la situació en la que està clavada el conjunt olivenc, sobretot amb el seu estadi, amb el Morer, que ja saben que és de titularitat federativa, depèn de la Real Federació Espanyola de Futbol i en segona instància de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, i que ja saben, com els havien contat en les últimes setmanes, que havia tingut un derrumbament en la seva grada. Doncs bé, el president Joan Mascarell tenia una reunió amb tota aquesta gent, amb els socis i també amb els futbolistes i pares i mares de la base, per informar-los de com està la situació i de com són el futur, quin és el futur d'este camp. Un futur que passa per una banda d'una reunió amb Diputació i, en cas de no traure ninguna solució, un possible tancament que es trauria d'una assemblea extraordinària en els propers 15 dies. Per tant, vam parlar ahir amb Joan Mascarell, president de la U de Oliva, i este és el resultat de la seva reunió. Però contes, com ha anat aquesta reunió informativa? Però la veritat que molt bé, estem molt contents perquè érem al voltant de 150 persones, la gent, la veritat que ha vingut, i és un tema que implica a tots i estan tots implicats en el tema del camp. I bueno, la veritat que molt, molt contents, perquè al final nosaltres el que volíem era explicar la situació actual del camp, que tots tinguem la mateixa informació. Com estem? Ja vam informar de la situació, de com estava, del dia de la caiguda, de que havíeu contactat en Federació i l'Ajuntament. Ara mateix, en quin moment es troba la situació? Pues nosaltres, en Federació, no tenim ninguna notícia. Sí que l'Ajuntament, avui mateix, hem parlat amb la regidora d'Esports i m'ho ha dit que final de setmana esta o principi de la que ve tenen una reunió la conselleria en el president de Federació i ella per a tractar el tema del camp, i a partir d'ahir ens informarà. Per tant, imagina que es marqueu aquests plaços, no?, aquesta reunió, i a partir d'ahir... Sí, sí. Nosaltres com a directiva el plaç és de 15 dies. Si en 15 dies no tenim alguna cosa per escrit, una informació per escrita en la qual siga bona per al club i sobretot per als jugadors i jugadores, si no tenim aquesta informació per escrit, farem una assemblea extraordinària, que ho hem comentat, i els socis votaran si tanquem les instal·lacions o no les tanquem, o què fem, si volen fer una manifestació, que també s'ha dit, o no, o a veure què fem. Has fet menció que en el cas de que es decidirà tancar en aquesta assemblea extraordinària, tindríeu ja una alternativa per a primer, amateur i juvenil. Sí, no... Quina seria aquesta alternativa? Nosaltres hem parlat en diversos pobles del voltant. Per exemple, l'Alqueria hem parlat. És més, el primer equip ha jugat en l'Alqueria un partit aquest any i inclús hem entrenat. Piles també sempre s'ha obert. El camp d'Almoines també. Alternatives en tenim per aquests quatre equips, però el problema no són aquests quatre equips. El problema són la resta d'equips del futbol base, que ahir l'Ajuntament és el que tindria que buscar-los lloc. I 18 equips en un camp que tenim en Oliva no caben. Nosaltres en dos camps estem al límit, així que és un problema per a l'Ajuntament. I no voldríem arribar ahir. I per acabar, quina esperança teniu? No sé si esteu esperançats o no, penseu que acabareu tancant. Què cregueu des de la directiva que passarà?
L'esperança és l'últim que es perd i nosaltres, com a nova directiva, creguem que estem fent les coses molt bé en els terminis oportuns i informant a tots. I esperem que en 15 dies o antes de 15 dies tinguem una bona informació bona per al club. I fins ací, Fem Esport, un dia més. Estarem demà, com sempre, amb vosaltres, amb més esports, amb més modalitats esportives, cada dia, com sempre, a Telesafor, per aportar-los tota la informació esportiva de Gandia i de la comarca de la Safor. Una forta abraçada i fins demà.